Bé, perquè el servei del Consell Comarcal, que és el Centre d'Atenció d'Animals Domèstics, que és un servei públic doncs, comarcal, que actualment ja hi havia 12 ajuntaments doncs, dins d'aquest servei, ens hem adherit dos més, nosaltres i Cabrera. És un servei doncs, de qualitat, ara més doncs, hi ha un servei 24 hores, 365 dies, doncs, és un servei de qualitat i a més uns preus, com més ajuntaments doncs, participem, doncs, per economia de costos, doncs, els preus són doncs, també més assequibles. No? És un molt bon servei i a part doncs, que aconseguim tenir uns preus assequibles. I a més complint amb tota la legislació doncs, i amb la cura dels animals doncs, que fem doncs, sempre, que sempre tenim.